Feia dècades que esperaven la construcció de les canalitzacions que els permetrà abocar les seves aigües residuals a la xarxa de sanejament. Els veïns de Calallonga estan avui de celebració, però només de manera parcial. Jo crec que és un pas important. Ara falta la solució definitiva, que és connectar aquesta red que hem fet ara a una futura depuradora o una depuradora existent. Pegas, porque gracias al confinamiento se alargó el trabajo, entró en lo que era pleno verano, pero bueno, terminó, estamos todos muy satisfechos. És l'urbanització més important de Maó quant a nombre d'habitatges construïts i també quant a solars edificables i pendents de llicència per la manca de clavegueram. La segona fase de les obres, la construcció de les estacions de bombeig, es durà a terme quan el govern decideixi a quina depuradora abocar-hi les aigües residuals. Hi ha una dificultat que és que el traçat no pot anar per la carretera i, per tant, nosaltres instam que el govern cerqui la fórmula, no?, o que legisli el Parlament en la línia de trobar una solució i de poder connectar. És important perquè, si no és així, si esperam molt de temps, òbviament, les infraestructures fetes tenen un desgast. Les obres projectades per l'Ajuntament de Maó amb un pressupost de 1.600.000 euros han estat finançades majoritàriament amb la partida d'inversions sostenibles del Consell. En aquest municipi encara hi ha pendent el clavegueram de Sa Mesquida, Es Mortà, Vinitxica i Sant Antoni.